Unes 80 persones han participat a la darrera campanya de donació de sang del Banc de Sang i Teixits de Cardedeu, que s'ha celebrat durant dues jornades a l'edifici de Can Borràs. Una quantitat que, tot i ser més elevada de la que s'esperava, tenint en compte el pont de Tots Sants, encara queda lluny de la que es necessita per tenir reserves suficients als hospitals. Bona resposta per part dels cardedeuencs en la darrera campanya de donació de sang del Banc de Teixits. Uns 40 litres de sang que s'han recollit durant les dues jornades que els tècnics del Banc de Teixits han estat instal·lats a l'edifici de Can Borràs. Tot i així, es tracta d'una xifra que podria millorar molt si s'aconsegueix conscienciar millor a la societat. També s'ha de tenir en compte que hi ha diferents tipus de sang i que algunes poden ajudar molt més en casos d'urgència. La que més es necessita sempre i és més rara és la sèrum negatiu, que és el donant universal. I llavors, clar, no és que hi ha poca gent que és seronegatiu, i el que passa és que quan hi ha un accident, hi ha un moment que no es pot analitzar el grup sanguini de la persona que la necessita, sempre es va tirant d'aquí, les reserves sempre són baixes de seronegatiu. Llavors, és la que més falta fa, però bueno, totes. La sang recollida va parar al Banc de Sang i Teixits, que serà l'encarregada de distribuir-la. Per poder donar sang cal pesar més de 50 quilos, ser major d'edat, no tenir cap malaltia i no estar embarassada. A partir d'aquests requisits inicials, els donants realitzen una entrevista amb el metge del banc, que dona el vistiplau definitiu. Ara el repte és veure si durant la propera campanya s'aconsegueix millorar la xifra de donacions al municipi. Per moltes persones, la festivitat de Tots Sants és una jornada de tradició on s'aprofita per visitar els llocs on s'han enterrat a les persones estimades que ja ens han deixat. Un any més i amb motiu d'aquesta data, el cementiri de Cardedeu ha ampliat el seu horari per poder acollir els centenars de persones que el visiten. El cementiri de Cardedeu és, a més, un espai arquitectònic de gran valor, una construcció noucentista que rep nombrosos visitants cada any amb les sortides organitzades des del museu. La festa de Tots Sants és herència d'una celebració celta. L'1 de novembre feien les festes del Samainen, honor dels morts, perquè és quan comença el període més fos de l'any. Un moment que consideraven màgic perquè creien que s'establien connexions entre els dos mons, el dels vius i el dels morts. És la festivitat dedicada a la memòria dels avantpassats, amb elements i rituals que han fusionat tradicions del cristianisme i de les creences celtes. Actualment, la majoria de persones dediquen aquesta festivitat a visitar els llocs on han estat enterrats els seus amics o familiars. Per aquest motiu, el cementiri de Cardedeu amplia cada any el seu horari. Centenars de persones visiten aquests dies aquesta construcció noucentista del Vallès Oriental. Yo vengo hace 30 años, 39, que se murió mi hijo, vengo todas las semanas. Y ahora que se ha muerto también mi hijo, desde que ya venía antes, ya era tradición de venir antes también, pero ahora es como una obligación. Yo me voy y me siento allí y me rezo el rosario delante de ellos. Y ya está. Ella tiene su marido y su hijo. Ella tiene su marido y su hijo. Yo vengo cada año, porque yo, gracias a Dios, no tengo ni aquí ningún difunto. Yo los tengo en Moncada y en Zamora, pero aquí no tengo ninguno, pero vengo por la tradición y por todos. Per aprofundir en les característiques del singular cementiri de Cardedeu, construït entre els anys 1919 i 1921, el Museu Arxiu Tomàs Balvei ha organitzat la passejada Noucentisme a Cardedeu, al cementiri municipal, pel diumenge 11 de novembre. Un passeig per descobrir aquesta mostra arquitectònica funerària noucentista, un dels cementiris més significatius de Catalunya, obra de l'arquitecte Manuel Joaquim Raspall. El pastisser cardedeuenc Maurici Cot ha estat guardonat amb dos nous premis. Un és el concurs d'emprenedors del sector turístic de la Fundació Gaspar Espunya. L'altre, el premi al Jove Artesà Alimentari Innovador 2018 del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. No és la primera vegada que el jove emprenedor rep diferents reconeixements per la innovació d'un negoci dedicat a l'alimentació de les persones amb intolerància alimentària. No és la primera vegada que el jove pastisser cardedeuenc, Maurici Cot, rep un premi en reconeixement al seu projecte. Només fa dos anys que aquest innovador empresari va obrir les portes del seu obrador, dedicat exclusivament a pastisseria sense gluten ni lactosa, per poder atendre persones amb intoleràncies a aquests productes.
Des de llavors, COT ha rebut diversos reconeixements per la innovació del seu projecte. En aquesta ocasió han estat dos premis que han arribat pràcticament alhora. Un és el concurs d'emprenedors del sector turístic de la Fundació Gaspar Espunya de la Universitat de Barcelona. L'altre, el Jove Artesà Alimentari Innovador 2018 del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que és un reconeixement molt important, no? Perquè sembla que hi ha un interès, no? pel doble fet, crec, tant com a una persona jove emprenedora que tira endavant un negoci i també pel fet de que sigui un producte diferent, no? Que està centrat en un tipus de clients que tenen una intolerància o una al·lèrgia, com la celiaquia o la intolerància a la lactosa, i que els és difícil trobar un producte que sigui artesà, de qualitat, sense gluten i sense lactosa. I crec que això el jurat ho valora molt, també. Des de que Maurici Cot va obrir el seu obrador a Llinars del Vallès el 2016, any rere any s'ha anat enfrontant a nous reptes per tal de crear receptes que permetin a les persones celíaques gaudir dels dolços més tradicionals. Tortell de Reis, mones de Pasqua o panellets. Coneixedor en primera persona de les intoleràncies alimentàries, el jove artesà s'ha endinsat en un món al que encara li queda molt de camí per recórrer. El filòsof Eric Fromm ja va parlar al segle passat d'una societat sense sentit que centrava esforços en humanitzar les màquines i on la part humana quedava absorbida per la tecnologia. A partir d'aquesta base de pensament s'ha desenvolupat la darrera conferència de l'Aula de Cultura. Jaume Pigem, autor del llibre Àngeles o Robots, ha estat l'encarregat de posar la societat actual a debat en la seva conferència Homes o Robots. Homes o robots, la tendència de la societat actual a robotitzar les persones d'una banda o a personalitzar els robots d'una altra, era un escenari que el psicoanalista Eric Fromm ja havia avançat en el seu assaig La condició humana actual. Aquest ha estat el tema central de la darrera conferència de l'Aula de Cultura. El filòsof Jordi Pigem, autor del llibre Àngeles o Robots, la interioritat humana en la societat hipertecnològica i un dels participants del llibre Humanos o Posthumanos, ha estat l'encarregat d'obrir el debat sobre aquesta enfatització per les màquines que ens ha fet desconnectar del real i la natura. Tot allò que és orgànic, que és viu, d'una banda té experiència del seu entorn, fins i tot els bacteris, les plantes, tota mena d'animals. Tenim articles científics a les millors revistes que ens parlen de l'experiència i fins i tot la intel·ligència de tota forma de vida. Les màquines, en canvi, no tenen experiència. El traductor de Google, de tant en tant, pot donar una bona traducció d'una línia d'un poema, generalment no, però una vegada ho pot fer, però suposant que ho faci, suposant que sigui una bona traducció, no ha entès res. Simplement sap que blau, blue i taula, table, però no entén res. En canvi, les persones, els organismes, experimentem. De manera que el que s'anomena intel·ligència artificial és tan intel·ligència com una flor artificial és una flor. Una flor artificial és una cosa que te la mires de lluny i sembla una flor. Quan la toques, és de plàstic, no està viva, no té olor, no és una flor. La intel·ligència artificial sembla intel·ligència, però no és, simplement capacitat de càlcul programada prèviament. Segons l'assaig escrit per Fromm, aquesta tendència farà que els humans es destrueixin finalment a si mateixos, ja que seran incapaços d'entendre el sentit del món que hauran creat. Jordi Pigem comparteix aquesta idea de la creació d'un món que cada cop té menys sentit i on la tecnologia ha deixat de ser una eina per ser un element substitutiu de la realitat. Segons Pigem, la societat necessita urgentment reconnectar amb la natura i la realitat i substituir teclats per cares reals. Si heu passat durant aquesta setmana per la plaça Sant Corneli, haureu vist la iurta que hi ha muntada. Aquesta és la carpa de circ de Los Galindos, que presenten el seu nou espectacle Petites Bestieses. Durant la setmana han fet l'espectacle per les escoles, però aquest cap de setmana estarà obert a tot el públic que vulgui comprar les seves entrades a Vilapaquita. L'Aran té 16 anys i actualment està estudiant primer de batxillerat plàstic. Compagina els seus estudis amb Petites Bestieses, el nou espectacle de Los Galindos, en aquesta ocasió un espectacle que combina acrobàcies i música entre joves i adults.
Els joves de petites bestieses fan entre tercer d'ESO i primer de batxillerat. Cada any fan el circ de Nadal durant les vacances de l'escola. Aquest any han incorporat el circ de tardor i han hagut de demanar permís per no anar a classe. Home, ara mateix hauríem d'estar a l'escola, però ja hem avisat que aquests dies no hi serem i després, quan tornem, haurem de recuperar feina. Si tenim exàmens, els haurem de fer un altre dia o a les tardes. Però en general no és molt problema, perquè els professors ja ho saben i ja ho tenen en compte. Petites bestieses són les petites coses que agraden a la Bruna, la Berta, en Maurici, l'Aran i la Mariana, els cinc joves que actuen i que mostren al públic allò que més els agrada del circ. Pues, els Galindos és una companyia com una mica a part i ells fan diferents espectacles i l'any passat vam decidir tots de fer un espectacle conjunt perquè ens coneixíem de l'institut, el circ i música i això. I llavors ens vam ajuntar i cadascú va ficar com un número, o vam fer números en el moment, i llavors vam fer aquest espectacle. Los Galindos han instaurat la seva iurta a la plaça de Sant Corneli de Cardedeu i aquest cap de setmana faran quatre representacions per a tots aquells que no s'ho vulguin perdre. Aquest diumenge torna el PAM, Poesia Manta. El Festival de Poesia de Cardedeu celebra la seva cinquena edició. Aquest cop, però, l'organització ha apostat per reduir el nombre d'activitats i centrar esforços en aquelles que generen una gran expectació. El tret de sortida serà aquest diumenge a la cerveseria Sant Jordi amb un recital sobre l'1 d'octubre. Novembre és el mes de la poesia per excel·lència a Cardedeu. El Festival de Poesia PAM celebra enguany la seva cinquena edició i ho fa amb una agenda d'activitats una mica més reduïda que en edicions anteriors. En aquesta ocasió, l'organització ha centrat esforços en aquelles activitats que han tingut més èxit al llarg de les cinc edicions d'un festival que ja s'ha consolidat com un eix cultural del nostre municipi. Aquest any és el PAM, és la cinquena, ho valorem bé. Jo trobo que és un festival que no ha explotat en el sentit que s'ha fet molt gran, però és que era la intenció, era un festival que pretenia mantenir-se i tenir un públic constant, i això el tenim cada any i sempre han demostrat que tenen ganes de poesia i que els hi agrada. I també hi ha gent que cada any va venint nova i això fa molta il·lusió, gent jove, això és molt interessant. La idea final era que era treballar a nivell local tot el que era la cultura i la poesia. I això jo crec que ho tenim més que aconseguit i ens fa molta il·lusió. El festival donarà el tret de sortida aquest diumenge amb un recital sobre l'1 d'octubre a la cerveseria Sant Jordi. Aquest any també recupera l'activitat del recital infantil a la biblioteca Marc de Vilalba. L'espectacle poètic o musical anirà aquest cop a càrrec de Meritxell Gené, Meritxell Cucurella Jorba i Eure Gaia. La cirereta final arribarà de la mà del ja tradicional pim-pum-pam, el recital final que comptarà amb el poeta Pau Gené com un dels grans clàssics del festival. Ja han començat els assajos del musical Across the Universe, que la companyia Sifanofa Teatre estrenarà el 7 de juny a Cardedeu. Una adaptació teatralitzada de la pel·lícula del director Julie Taymor que es va estrenar l'any 2007 i que explica una història d'amor en el context de la guerra de Vietnam. Aquest diumenge, per primera vegada, el cos de ball i un dels actors s'han reunit per posar el moviment i la veu a una de les cançons dels Beatles de les que podrem gaudir al musical. D'aquesta manera, el cos de ball de la companyia Sifanofa Teatre prepara el tema I Want You dels Beatles, dirigit per la coreògrafa Míriam Salvador. Per primera vegada, els ballarins han pogut assajar amb Pere Martí. L'actor que interpreta Max Carrigan, un dels personatges principals de la pel·lícula Across the Universe. Es tracta d'una de les escenes més intenses de la història, en què el jove Carrigan se n'adona que l'envien a lluitar a la guerra del Vietnam. Abans, però, haurà de passar la revisió mèdica. Ingereix cotó i tot, i mil coses perquè no l'agafin. Al final diu, soc un transvestit, un homosexual, un pacifista, mil coses que en aquella època sonessin malament, i res, al final l'envien igualment. És el tema per excel·lència que té més potència per mi. Personalment té molta potència i m'he inspirat sobretot en moviments dels militars i amb la força que té la cançó i amb la força que tenen els ballarins també. 1, 2, 3, 4...
un procés que ha costat, perquè costa, perquè la coreografia no és fàcil, però l'han portat superbé. Ens queda una sessió, jo crec que en aquesta última potser hi ha algun canvi, algun retoc o alguna indicació perquè quedi molt més tancat i rodó. Controlar la veu i el ball alhora és un dels reptes més complicats pel jove actor. Aquí t'agafen, et llencen, et treuen, fas una tombarella enrere, és un altre tema. Però sí, sí, jo... Tots els reptes endavant, per això estic aquí, de fet. És la primera vegada que Across the Universe s'adapta teatralment a Espanya. Míriam Salvador és una de les 8 coreògrafes de la comarca que participen en el musical. Aquest és un muntatge ambiciós que comptarà amb una trentena de talents entre actors i ballarins i una banda de músics professionals que interpretaran les cançons dels Beatles en directe. L'escenografia anirà a càrrec de Josep Castells. Partícules, de Núria Busquet Molís, s'ha endut el 19è premi al lector de l'Odissea. És el segon reconeixement que rep la primera novel·la publicada de la poeta cardedeuenca després d'haver rebut el premi Pare Colom l'any 2017. Contextualitzada en l'explosió de la central nuclear de Txernòbil, aquest recull de contes, com la mateixa autora el defineix, ha obtingut ara aquest merescut reconeixement per part dels lectors. Pripyat, 26 d'abril de 1986. Una explosió d'hidrogen a la central nuclear de Txernòbil provoca l'accident nuclear més greu de la història. Però els habitants d'aquesta petita ciutat enganxada a la central encara no ho saben, perquè el govern ha decidit no evacuar-los fins passats 3 dies. Les seves vides segueixen, els seus vincles, els llaços, el que els uneix o desuneix amb altres persones, segueix el seu curs. Aquest és el context en el que es desenvolupa Partícules, la primera novel·la publicada per Núria Busquet i amb la que la poeta cardedeuenca ha guanyat el Premi de Narrativa al lector de l'Odissea a obra publicada. És el segon premi que rep la novel·la després de ser guardonada amb el Premi Pare Colom l'any 2017. És un premi que a mi em fa especial il·lusió perquè hi ha un grup, una mena de jurat format per diferents llibreters que tria les millors novel·les que a ells els sembla que es van publicar l'any passat i després les donen a un grup de lectors específics, de clubs de lectura, que les llegeixen i llavors tria la que més els hi ha agradat. Són aquests els que tria la que més els hi ha agradat. O sigui que ja és un honor que els llibreters et triïn, però si a sobre els lectors els agrada, doncs encara fa més il·lusió. Busquet ens parla de Partícules com un recull de contes on tots tenen relació entre ells. Contes que ens presenten relacions familiars, on de forma esgraonada podrem conèixer les dues cares d'un mateix vincle. Quan passa un fet molt gros, com el de Txernòbil o com l'11 de setembre, clar, hi ha gent normal i corrent allà, vivint, i llavors totes les seves històries personals passen en aquest moment històric, i aquest moment històric, per una banda, els afecta a nivell històric i a nivell de com funciona, però els afecta també a nivell personal, i com es desenvoluparà també tota la seva història per culpa d'això, o gràcies a això. Partícules ha estat la primera novel·la de la poeta, però segur que no l'última. Busquet es troba ja endinsada en la seva segona novel·la, Zona Zero, contextualitzada en els atemptats de l'11 de setembre de 2001 a Nova York. Núria García Rovira és osteòpata emocional i durant molt de temps ha sentit com els seus pacients utilitzaven l'excusa de la falta de temps per començar a prendre decisions sobre el rumb de les seves vides. Aquesta va ser la llavor de Si tengo tiempo, un llibre que vol donar eines als lectors per desfer-se de totes les excuses que els aparten dels seus somnis i aprendre a gestionar millor l'atenció i l'energia. La Núria García Rovira porta més de 10 anys treballant com a fisioterapeuta especialitzada en osteopatia energètica i emocional. Després de viure una situació que no volia i que li generava malestar físic, va decidir donar un gir de 180 graus a la seva vida i fer front a les seves pors. Així va ser com aquesta jove fisioterapeuta va començar a entendre el dolor i les dificultats com una manera per conèixer millor a un mateix. Ara aquesta és la seva màxima que transmet als seus pacients i en els que molts cops troba un reflex de la seva pròpia experiència. D'aquesta manera ha nascut el seu primer llibre, Si tengo tiempo, el que ella presenta com una eina per deixar de posar-se excuses a un mateix i agafar les regnes de la nostra pròpia vida. Perquè moltes vegades, bueno, de petits, tots tenim somnis i a mesura que ens anem fent grans, no, les responsabilitats o el que ens creiem que hem de fer, sembla que ens vagin apagant una miqueta el volum dels nostres somnis i aquests moltes vegades són els que ens donen impuls, els que ens donen motivació i són els que un cop connectes amb ells són els que et fan treure les excuses del cap. Llavors crec que és important tornar-nos a preguntar
coses com què és important per mi, qui vull ser en aquesta vida, què estic fent perquè això sigui possible, què és el que hauria d'estar deixant de fer. Bueno, tota una sèrie de preguntes que no parem atenció i val la pena. Jo crec que ara la societat viu en un estat d'hiperactivitat. O sigui, no parem de fer coses, però moltes d'aquestes coses a vegades no tenen sentit. És com anar fent, o no? Vas fent una excursió, vas caminant i dius, ostres, però és que aquí no és on volia arribar. No? Llavors, això moltes vegades ens dona, bueno, cansanci, insatisfacció, frustració, i val la pena parar-se i saber realment on estàs i on vols anar. L'autora explica que el seu llibre queda lluny dels clàssics volums d'autoajuda. El seu objectiu és oferir eines per replantejar-nos si la vida que portem és coherent amb qui som realment, desfer-nos de totes les excuses que ens aparten dels nostres somnis i focalitzar els nostres objectius per reconduir el nostre futur. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou programa en directe de Punt de Trobada, on els nostres companys ens posaran al dia de l'agenda d'activitats culturals que ens esperen aquest cap de setmana a Cardedeu. Nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu bon cap de setmana.